A Ets el que menges tenim molt clar que l'estil de vida saludable passa per 5 pilars bàsics. L'alimentació, que és del que més parlem, l'esport, la bona gestió de l'estrès, el bon descans i intentar evitar tant com sigui possible els tòxics o contaminants. Aquest últim aspecte, al qual li volem donar cada vegada també més importància des del nostre portal, m'ha portat a una persona que l'he entrevistat en altres ocasions i que admiro moltíssim i que ell no ho recordarà, però una vegada em va dir: preocupa't més del pati de l'escola on juga la teva filla que de si li donen tilàpia al menú de l'escola. I allò em va fer canviar moltes coses, és a dir, relativitzar una mica més l'alimentació i donar molt valor a la contaminació ambiental. Jordi Sunyer, benvingut. Moltes gràcies. En Jordi Sunyer és cap del programa Infància i Salut de l'IS Global, un institut que ara ens explicarà fins a quin punt és pioner al món en temes de contaminació. Es passen el dia investigant qüestions que ara intentarem exposar i resoldre una miqueta, a banda que és investigador i catedràtic de Medicina Preventiva de Salut Pública de la Universitat Pompeu Fabra. Però des de l'IS Global és on des de fa anys estàs desplegant aquests estudis tan importants que ens estan fent veure coses tan brutals, Jordi, i que t'han portat segurament a publicar aquest compendi de 600 articles científics, si ens posem a agrupar tot allò que has publicat i aquelles 20.000 cites en què has estat immers per tota la teva feina al llarg de tota la teva trajectòria. I tot, o bona part, té a veure amb aquesta contaminació que m'has traslladat la preocupació i que avui, sense crear un monstre i sense preocupar excessivament els nostres lectors i telespectadors, voldria que expliquéssim quina importància té. Sempre han estat estudis vinculats a la contaminació, deia, Sí, esclar, nosaltres des de sempre hem fet recerca de com el medi ambient impacta sobre la salut. És a dir, això és clàssic en la nostra història, des dels grecs, que o tenim una base, les malalties venen o de la nostra base genètica, potser allò que estaven predestinats, o del contacte amb la natura i amb l'entorn, o sigui, una visió més modificable i més prevenible. I en aquests moments és cert que la recerca en genètica ens permet també modificar la genètica i fer intervencions, però d'una manera molt més complicada i que encara no entenem bé les eines. Però quan nosaltres vam començar per afavorir i millorar la salut pública i tenir una actitud preventiva, realment tenies de focalitzar en la part de medi ambient, en la part natural, en la part que podem canviar. I aleshores, en aquests moments, per exemple, l'Organització Mundial de la Salut, amb un programa que ha finançat el Bill Gates, que es diu Global Burden of Diseases, han quantificat de tots els estudis que s'han fet en el món sobre causes que tenen a veure amb malaltia, doncs si les podríem fer un rànquing. Aleshores, més o menys, per resumir-ho, la meitat de les malalties o de manca de salut del món és prevenible. I d'aquesta meitat, una quarta part es podria prevenir si controlem el que se'n diu aspectes metabòlics, és a dir, la pressió arterial alta, el colesterol alt, el sucre, que tenen molt a veure amb com vivim. Bàsicament tenen a veure amb com vivim. Ara que deies la pressió arterial, no només en com mengem, sinó en com vivim. Absolutament. És a dir, la pressió arterial, per exemple... Fonamentalment. Us n'heu adonat que la contaminació pot afectar. Sí, el soroll i la contaminació, també la contaminació. Sí. Hi ha diversos estudis que han demostrat que la contaminació, sobretot aquestes partícules tan fines, de fet acaba d'aparèixer un estudi espectacular a Anglaterra que donaven nanopartícules d'or que les pots traçar després amb un aparell, com si fos un raig-X, i es veia en els subjectes com aquestes nanopartícules que inhalaven aquests voluntaris s'anaven a les artèries en els llocs on hi havia una mica de lesió i aleshores a partir d'aquella nanopartícula en aquell lloc de l'artèria començava a haver-hi problemes i aleshores hi ha aquestes coses que semblen que van contra el sentit comú, que aquestes nanopartícules que tenim a l'aire de les ciutats tenen a veure amb la contaminació atmosfèrica, per exemple. Segueixo. El 25% les causes metabòliques, el 20% la dieta.
20% la dieta. És a dir, què vol dir això? La dieta ve des de que es menja fast food i molt sucre, moltes begudes amb molt sucre, a que no es prenen els antioxidants de la fruita i la verdura. Tot això és un paquet que explicaria un de cada 5 trastorns que hi ha, de tot tipus. L'11% el tabac i el 10%, és a dir, estem parlant d'una de cada 10 morts prevenibles, la contaminació atmosfèrica. Una altra dada que va relacionada que he llegit és que és la quarta causa de mort al món per darrere del tabac. Exactament. El tabac 11%, estem dient el mateix, i un 10%. La quarta causa de mort en aquests moments al món és la contaminació. És 1 de cada 10 morts. És per culpa de la contaminació. I la patologia derivada, i això és el més difícil, és que pot ser molt variada. Poden ser ictus, poden ser problemes del cor, poden ser problemes del cervell, cognitius, de les artèries, perquè les fines partícules es colen dins de la gola, dins de la boca, dins del nas, és així, no? És així. Aquestes fines partícules que tu has explicat moltes vegades i que es colen per tot arreu. Clar, el problema que jo em trobo és que aleshores la gent diu bueno, però escolta, l'esperança de vida està augmentant, està millorant, és igual que tinguem la contaminació. Bueno, clar, si et poses així, millor no prendre cap mesura preventiva, perquè com que l'esperança de vida està augmentant, tampoc mengem millor, si aquest fos l'argument. Però jo tinc uns altres arguments que van a favor de que, per favor, netegem l'aire de les ciutats perquè és invivible. Per exemple, a les ciutats americanes s'han pres seriosament netejar l'aire de les ciutats i han aconseguit reduir-lo molt notablement. Una ciutat com Los Angeles, on només es circula amb cotxes, han fet una intervenció molt seriosament. La meitat de les autopistes són per cotxes amb múltiple ocupació, tots els camions i tota la logística està amb filtres i no emet partícules, etc. I ha disminuït la contaminació fins al punt que en aquests moments no hi ha cap dia a l'any que tinguin nivells per sobre el que és tolerable. Cosa que nosaltres no podem dir el mateix. No podem dir el mateix. Però pot ser que sigui també perquè el 2014 el 54% dels vehicles matriculats a Espanya eren dièsel i als Estats Units amb prou feines arribava al 5%? Bueno, aquesta és una de les raons, esclar. El maleït dièsel. El dièsel, però els cotxes a benzina, però sí, tenim un problema de densitat aquí. Nosaltres tenim 5.000... Independentment de si és dièsel o gasolina, Clar, tenim 5.000 vehicles per quilòmetre quadrat. Això triplica Londres o quadriplica, o sigui que Los Angeles... L'exemple dels Estats Units, que els veus allà a la rush hour, tots parats i sols els seus cotxes. Però no tenen aquests carrers com nosaltres aquí, que són superestrets amb edificis alts. Aquest és el tema. Clar, és aquest el tema. Si estàs a 50 metres ja no és el mateix. Clar, aquest és el problema, que estem al costat de l'emissió. Si ens allunyem entre 50 o 100 metres ja no hi ha efecte, no? Però aleshores, el que hem vist a Los Angeles, ells han anat fent estudis amb cohorts d'escolars que els anaven seguint per veure com els seus pulmons anaven creixent i com a mesura de fer-los proves funcionals respiratòries veien com cada vegada respiraven més i el grau d'obstrucció de les seves vies aèries. Bé, doncs el que hem vist és que en els nens de les cohorts de fa 20 anys, quan tenien aquells nivells de contaminació, fins a quasi un 10% dels nois, que anaven veient com creixien, tenien uns pulmons que, malgrat que no tinguessin clínica, des d'un punt de vista funcional, arribaven a uns criteris d'obstrucció pulmonar. I això, ara, amb les noves cohorts que han nascut i han crescut amb un aire molt més net, ja només és un 3,5%. És a dir, si nosaltres miréssim això a Barcelona, netegéssim l'aire, passaríem del que passa ara, que serà el que passava a Los Angeles fa 15 anys o 20 anys, i reduiríem 3 vegades, o pràcticament 3 vegades, el nombre de nanos o de nois que no arriben a tenir els pulmons que haurien de tenir. I el mateix hem vist per el creixement del cervell. És a dir, els nanos que van a escoles en zones més contaminades, aquest cervell creix d'una manera més lenta. No sabem si es podrà arribar a recuperar, no tenim aquesta resposta encara. Però el que sabem és que mentre hem fet els estudis i fins i tot els hem seguit 2 anys i mig més, hi havia un alentiment respecte a si estàs en una zona com Horta o el Guinardó que no hi ha aquesta densitat de cotxes. Clar, aleshores no estem parlant d'esperança de vida, estem parlant de capacitats, capacitat mental, capacitat pulmonar. Aleshores, això són arguments
d'una solidesa i una força molt gran perquè ens dediquem a netejar l'aire de les ciutats. Aquestes conclusions van ser d'aquell estudi que analitzàveu el que deia jo al principi, els patis de les escoles que estan molt a prop dels carrers amb tanta densitat i que, per tant, aquestes fines partícules estaven entrant al pati de les escoles, per tant, en els nens. Absolutament. I això afectava el desenvolupament cognitiu i també els pulmons, eh? Exacte. Sí, és així. I, a més, ara estem fent estudis genètics si tens una susceptibilitat, o sigui, sí, veiem, segurament hi ha nois que són més susceptibles, o noies més susceptibles per la seva base, però una altra cosa que hem descobert, que és molt interessant, és que en el moment en què tu estàs fent les proves, que nosaltres fèiem proves d'atenció, i que la tensió sabem que varia constantment, el nivell de contaminació en el moment que estàs fent la prova, com que els hi fèiem diverses proves en el mateix nen, tenia a veure amb el rendiment d'aquesta prova. O sigui que això té a veure, segurament, nosaltres no ho hem mesurat, però això implica que el rendiment, almenys el grau de tensió que es té, en un moment determinat depèn del nivell de contaminació que hi ha en aquell moment. Has dit Horta i Guinardó, és a dir, que estàs parlant d'una densitat de 10.000 vehicles que es produeix ben bé als barris més cèntrics i de Barcelona. Sí. Tot i que a vegades també... Però això passa a totes les... Parlant amb tu, a vegades també m'has dit te n'hauries d'anar lluny, eh? Sí, perquè... Perquè si ens posem a filar prim, crec que no es salva ningú de la província de Barcelona. Home, la província... Recordo, que havíem parlat alguna cosa de dir, vés-te molt, molt lluny. De la província potser sí, però, esclar, al Penedès segur que tens zones magnífiques, però vull dir que de l'àrea metropolitana tots els centres urbans són semblants, o sigui, hi ha aquesta mania de col·lapsar els centres urbans de cotxes i que la gent necessita desplaçar-se per poques distàncies amb cotxe. Jo ja sé que hi ha gent que s'ha de desplaçar a Barcelona des de Corbera i pràcticament no té altra... Sí que hi ha un autobús matinal, però bé, doncs que vinguin 2 o 3 en el mateix cotxe, però en aquest cas podríem arribar a justificar-ho, però sempre aquí hi ha un gran però, perquè hi ha altres alternatives. Però una gran part dels desplaçaments es podrien fer de manera activa i són desplaçaments de curta distància, una gran part. L'ictus és la malaltia derivada de la contaminació que més es produeix, a diferència de les que afecten els bronquis, com podríem pensar. Exacte. I això per què? Per allò que dèiem del cervell. És que és molt important entendre que el pensament científic ens demostra evidències que no tenen per què ser de sentit comú. És a dir, el sentit comú està molt bé, però el coneixement científic ens proveeix d'evidències que potser d'entrada no entenem, i això és el que va passar, quan es va descobrir això no se sabia explicar, però després de fer un gran esforç per part de molts laboratoris, ara entenem per què està passant això. I de nou, és per culpa d'aquestes micropartícules que tenen l'habilitat de creuar una cosa que en diem barrera hematoencefàlica, és a dir, el cervell està protegit, i per entrar dins del cervell es necessiten mecanismes biològics especials, però aquestes micropartícules tenen la seva estratègia per entrar dins del cervell i allà afecten un tipus de cèl·lula que es diu microglia, que ja sabem que és una cèl·lula que és la cèl·lula immunitària del cervell, que protegeix el cervell, i la inflamació subcrònica d'aquesta microglia és el que produeix un dany inflamatori que fa que les connexions nervioses funcionin d'una manera més enlentida. O sigui que en aquests moments entenem per què passa això i de la mateixa manera entenem que els vasos que hi ha a dins del cervell es van fent més petits i això afavoreix que hi hagi arteriosclerosi i que es pugui augmentar l'ictus. I això s'ha demostrat en múltiples estudis i és una greu preocupació. El que passa que, clar, segurament no es pot lligar d'una manera fàcil cada cas d'ictus que apareix a casa nostra i que es digui que la conseqüència ha estat aquella o que una de les conseqüències ha estat aquella. És molt difícil de poder demostrar això. Però això en medicina és pràcticament impossible perquè totes les malalties són multicausals, excepte una part molt petita de les malalties, i fins i tot amb un fumador empedreït, si fóssim absolutament curosos, no podríem arribar a assegurar al 100% que és el tabac el que li ha produït aquell càncer de pulmó.
perquè sabem que en un conjunt de la població és el 80% dels càncers de pulmó que es deuen en el tabac. O sigui que hi ha un 20% que es deuen a altres causes. I a tu, que tens aquell càncer de pulmó, a nivell individual no li podríem dir, escolti, vostè té aquest càncer de pulmó, aquest ictus, degut a la contaminació, perquè està visquent al lloc més contaminat de Barcelona. Ara, què sabem nosaltres? Que quan nosaltres agafem un grup de 1.000 persones que fumen i el comparem amb un grup de 1.000 persones que no fumen, doncs en un grup hi haurà 20 vegades més càncer de pulmó que l'altre grup, o en un grup hi haurà 3 vegades més ictus que en un altre grup. Aleshores, el que nosaltres fem és traslladar aquesta evidència poblacional a nivell individual, i per això parlem de risc. Costa que impacti en la societat, tot i que, per exemple, et faré dir una xifra, quantes morts per contaminació s'estima que hi ha cada any a Catalunya? Bé, l'estimació, clar, això és una estimació a partir d'una sèrie d'assumpcions, seria certament al voltant d'unes 3.000 morts a Catalunya. I ni així, a vegades, sembla que fem cas, no? O que ens ho posem com a l'agenda, i també a l'agenda política com a prioritat número 1. Clar, és que, clar, aquí hi ha moltíssims factors, no? Hi ha el factor que no és visible, que estem acostumats, que l'evidència no és immediata, perquè jo respiro aire contaminat i no em passa res, em penso. Perquè sí que passa, perquè fins i tot a Beijing, en els Jocs Olímpics, en els atletes, que eren els més supersans del món, doncs es trobava que els dies abans que hi havia contaminació, en marcadors amb sang, vèiem en aquells atletes que tenien unes molècules que durant els jocs que van baixar a contaminació no tenien. I seguint aquest fil, sí que la gent comença a creure que els dies de contaminació més alta, en què llavors sí que hi ha alertes... Sí, però això passa tot l'any. I al telenotícies ens van dient, aquests dies hi ha més contaminació, aquells dies augmenten els ingressos a les urgències dels hospitals... Sí, però si ho mirem en dies que no són aquells, també veiem diferències. Clar, és que la diferència és sempre, és un problema de sempre, no només d'aquells dies. D'aquells dies és més manifest, però d'una manera més invisible passa també això fora dels dies aquells d'episodi. Però tornant a per què no és un problema o no es percep com un problema important, aquí tenim un conflicte, un conflicte greu, que és un conflicte a nivell de cada un de nosaltres i és un conflicte comunitari i, per tant, és un conflicte polític, que és un conflicte entre la mobilitat, perquè sabem que la font principal de contaminació avui en dia a totes les ciutats i també a Barcelona i a la seva àrea metropolitana és el tràfic. Aleshores tenim un conflicte entre tràfic i salut. Bé, aquí, de manera que el vehicle privat entra a ser el gran focus d'atenció. També totes les mercaderies, que el transport de mercaderies hauria de ser un dels primers eixos d'intervenció, és a dir, si volem intervenir d'una manera eficient, val molt la pena que ataquem el tema de netejar els vehicles que fan tota la logística i les mercaderies, perquè estan tot el dia circulant, de manera que aquests haurien de ser ja nets, o sigui que no els hi hauríem de donar moltes oportunitats. Escolti, ajudes a tope i que siguin nets. Nets vol dir vehicles elèctrics? Elèctrics, clar. Tothom amb vehicle elèctric, eh? Clar. Per en Jordi Sunyer, aquesta és la solució. No, estic dient, la logística ha de ser elèctrica. Aleshores, evidentment, jo crec que la solució és múltiple. Ha de passar per múltiples intervencions, una de les quals és que tot vehicle que circuli ha de ser net, elèctric, i el tema dels grans camions i tot això, doncs altres estratègies fins que no puguem moure un gran camió amb electricitat. Però el que circuli elèctric, però això passa al mateix temps perquè la mobilitat, el model de mobilitat canviï. Aleshores, per què ens costa tant? Bé, hem d'entendre que la indústria de l'automòbil és, de tots els sectors industrials, la que es gasta més diners en propaganda. Aleshores, nosaltres tenim molt incorporat una sèrie de valors, des de fa dècades, amb què ens costa molt renunciar a aquests valors. És a dir, quan als anys 10, 20, 30 del segle passat el tenir un automòbil era només signe d'aristocràcia,
I la indústria dels automòbils ens ha permès a tots ser aristòcrates perquè podem tots tenir el nostre cotxe, en aquests moments entenc que és molt difícil renunciar a aquest element d'estatus social. Perfectament. També hi ha el tema del temps, i que el temps és or, i que volem fer moltes coses al llarg del dia. I clar, si jo no vaig amb cotxe i vaig amb transport públic, doncs trigo el doble o el triple i no vull renunciar en aquest temps. Bueno, hi ha el tema de la privacitat, o sigui que estem parlant al final de valors també. Aleshores, estem posant en una balança uns valors que els tenim molt assumits i que no volem renunciar, i a l'altra banda un tema que és el de la salut dels teus fills o el de la teva pròpia salut. I aquí jo crec que és on cal una societat madura que sàpiga entendre això d'una manera altruista i vegi què pesa més. Escolti'm, jo agafo el tren i després no sé què, però jo entenc que la ciutat en el futur ha d'estar composada de vehicles públics, o si vol, vehicles compartits, és a dir, que jo tinc amb molta més gent i que amb una app l'estic fent servir quan el necessito, i que amb els recursos en aquests moments de telemàtica puc utilitzar des de casa meva i deixar-lo a on vagi, que no cal que vagi a l'estació de Sants a buscar-lo, però que és un vehicle compartit amb molts altres que són d'aquella cooperativa. I aquests vehicles han de ser elèctrics. I una millor xarxa de transport públic, això sempre es diu i això sempre es reclama, no? Clar, però ja sabem, el transport públic no pot arribar a tot arreu a tota hora. Estic d'acord. Per tant, estàs exculpant bastant els governants de la responsabilitat, perquè ho estàs... No, perquè els governants són els que han de facilitar això. A veure, han de millorar tota la xarxa de transport públic, evidentment, però han de promoure amb legislació tot això, és a dir, no poden... Però canviarem els valors si ens legislen? És a dir, un impost del sucre sobre les begudes ensucrades farà canviar la consciència que la gent s'ha d'alimentar millor? Un impost que gravi... No, jo estic totalment d'acord que les intervencions han de ser comunitàries, és a dir, quan la gent deixa de fumar en els locals no és perquè de cop i volta hagin caigut del cavall, és perquè hi ha una legislació que els va fer deixar de fumar en els restaurants i ara ningú acceptaria tornar a fumar perquè han descobert que realment tenia molt sentit que no fuméssim en els restaurants i en els bars. Per tant, prohibicions d'aquestes de l'estil de París, de no deixar entrar jo soc totalment favorable a fer intervencions en senars, parells, que no s'entrin el casc més urbà de les grans ciutats... Però jo crec que això passa per... Clar, és que les intervencions les hem de tastar, perquè nosaltres no som com els de Berlín ni som com els de París. Aleshores, hem de provar quines van bé i quines no van bé, perquè això de les matrícules i tot això, als alemans els hi funciona perquè són obedients. M'agradaria veure aquí si som obedients o no i com pot funcionar. El que jo crec és que s'ha de fer un canvi de model. O sigui, és molt important, perquè què hem descobert? Que el vehicle produeix més malaltia pel que la gent deixa de fer d'exercici físic que per la contaminació i el soroll. O sigui, que preferiries que es corrés per la diagonal, però que es corrés? Jo preferiria que la gent, si ha de fer 1,5 quilòmetres, que és el que jo he trigat ara a l'Hospital del Mar, aquí a Diputació, vingui a peu, que és la mitja hora que tu m'has donat, que no que agafi el seu vehicle. Perquè, clar, amb això què passa? Guanyem salut perquè fem exercici físic i deixem de contaminar, deixem d'ocupar espai, que potser una part d'aquest espai seria molt bo que l'ocupessin els nens per anar al col·legi sense que tinguessin perill d'ocupar-se, que l'ocupessin la gent gran que no poden anar pel carrer perquè els hi sembla que han de caure a cada cantonada. O sigui, necessitem d'aquest 70% quasi de l'espai urbà que ocupa el cotxe, robar-n'hi bastant en el cotxe. I aleshores per això jo crec que la intervenció política és molt important. Li hem de treure espai en el vehicle. Hem de canviar les taxes per favorir els vehicles nets i no el dièsel. Hem de donar ajuts a tota la logística i el transport perquè s'electrifiquin urgentment. Hem de prohibir les motos amb combustible fòssil.
Això ho han fet a Xina a moltíssimes ciutats. De cop i volta els diuen, escolti'm, tenen 15 mesos, d'aquí 15 mesos tothom amb moto elèctrica. Diuen que creixerà un 400% al mercat de la moto elèctrica hauria de créixer els pròxims anys, un infinit. segons les previsions. Hauria de créixer infinit, és que a la ciutat de Barcelona no hi hauria d'haver-hi motos que no fossin elèctriques. És que no té sentit. Per què hem d'anar amb motos que no són elèctriques? Però si és super senzill, t'endús la bateria, la carregues a la nit, és un no sentit. Tenim la tecnologia, tenim les indústries que es posin a fer motos elèctriques d'un dia per l'altre. Poden fer 250.000 motos d'aquí a un any? Per què no les fan? I l'administració ens ha d'afavorir això. Jordi, un plaer, com sempre. Moltes gràcies. Segur que ens trobem en alguna altra ocasió perquè, com sempre, han quedat moltes coses en el tinter. I tant, és un plaer sempre parlar amb tu. Gràcies.